Mira, Bernat en moto. Hola, Bernat. Apa, quina moto nova, més xula? Mira quina moto més xula. Som aquí al campo. Opa! I mira el que tenim aquí. Hola! Mira la moto. Què fa la moto? Fa bum bum? Què fa la moto? Apa, fa bum bum. A veure com corre. Hola! A veure com corre amb la moto. Digues hola. Hola! Hola, Bernat. Ai, ara com es para això, que no sé. Sí. Aquesta queda més amunt. Amb la moto, que no passa amb el correcaminos. Clar, molt millor, no? Que ja li queda petit. Ai, que s'ha caigut. Ai, el Bernat, encara prendrà mal. Bernat, vine amb el papa. Vine amb el papa.